Els últims anys poden ser els més difícils, però també els més intensos per algú que pinta o escriu. Oficialment jubilat i desenganyat per més senyes, emprenyat amb la vida que li fuig, el maltracta i el rebrega, és llavors que es lliura amb tota la passió de què és capaç el seu maleït ofici. S'hi baralla cada dia, s'hi juga la vida o gairebé, passeja sorrut pel barri, beu, es desfoga, es desviu per ser reconegut per uns pocs. Però sobretot cada paraula que estampa el full de paper és com la pinzellada rabiuda d'aquell vell mestre amb qui es comparava quan més sol i desvalgut se sentia. Com ell, cada cop s'autoretratava amb menys condescendència i dels seus versos tardans emergeixen tot de rostres desfets, vençuts i tanmateix radiants d'alguna cosa no gens fàcil de definir. La victòria de la derrota, l'íntima satisfacció després d'haver aconseguit rescatar-se del naufragi diari a què ens aboca el temps i gosar empeltar-se de vida, ni que sigui només els ulls, aquests que tant s'escodrinyava, d'una espurna de vida, la mica que ens queda quan envellim i tot ens ha girat l'esquena, però per això mateix tan valuosa.